Amb la crisi del coronavirus, tots els serveis municipals que l'Ajuntament ha deixat de prestar a causa del confinament no s'hauran de pagar. Aquesta mesura inclou serveis com els educatius, les escoles bressol, el taller triangle i les escoles de música i art, serveis culturals, com els cursos i tallers que normalment imparteix l'Ajuntament, el servei d'atenció domiciliària o els serveis esportius que ofereix l'Oficina Municipal d'Esports per a Tothom, l'OMET, i el gimnàs Eurofitness de la Rambla del Celler. Els usuaris no abonaran la part proporcional, equivalent al temps que duri el confinament. A més, l'Ajuntament també ha acordat ajornar tots els pagaments de tributs, taxes i preus públics municipals que s'havien d'abonar a partir del mes de març. Això suposa que, per exemple, el cobrament de les quotes de les escoles bressol, de l'Escola de Música i del Taller Triangle es retrasaran fins com a mínim el 20 de maig. En el cas del servei d'atenció domiciliària, els propers pagaments es retrasen fins com a mínim el 2 de juny. Aquesta pròrroga pretén ajudar a les famílies i al teixit econòmic de la ciutat, afavorint que disposin de la màxima liquiditat possible per fer front a la crisi generada pel coronavirus. La mesura es fa amb la col·laboració de la Diputació de Barcelona, que gestiona la recaptació municipal de Sant Cugat.